Bona tarda, benvinguts a aquest Consell de Barri que es fa habitualment cada 3 mesos. Avui és el primer dia de la primavera, no es nota, però ja penso que és un bon dia per començar el Consell de Barri. Per tant, li dono la paraula a la regidora. El primer punt formal és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior. Si algú no se l'ha llegit, és un moment per llegir-la, però si no, l'aprovem ja directament per aclamació, com es fa en aquests casos. Tothom està d'acord a aprovar l'acte? No hi ha? Doncs endavant. Senyora regidora, té vostè la paraula. Moltes gràcies, molt bona tarda a tothom i gràcies per assistir al Consell de Barri de Sants. Comencem amb algunes informacions de temes dels últims mesos des del darrer Consell de Barri, però òbviament només alguns titulars de temes importants, i ens agradaria també presentar la proposta d'ubicació de Punt Verd, i per tant en aquest punt també li donaré la paraula al Josep Portado, que ens acompanya aquesta tarda per explicar-nos aquesta proposta. Durant aquests mesos, destacar la presentació de l'Escola Municipal de Música, una escola pública que s'ubicarà al carrer Papin, entre Papin i Miquel Àngel. Com sabeu, es va presentar, pensem que és una bona notícia, per això també ho volíem portar i destacar en aquest Consell de Barri. Es tracta de l'única escola, de fet, que tenim en aquesta meitat Llobregat de la ciutat, dedicada específicament a estudis musicals. Estem parlant d'un edifici que estava a mig construir, que va ser adquirit l'anterior mandat per l'Ajuntament de Barcelona. Són 2.700 metres quadrats en 4 plantes, com deia, inacabades, però que el projecte que es presenta per l'Escola Municipal de Música el que vol és recuperar aquesta estructura i, per tant, aprofitar un espai que ja estava destinat a la música, perquè era propietat de l'Orfeó de Sants, per donar-li donar-li vida, no?, a aquesta escola musical, però ja amb l'estructura existent. Estem parlant d'una plantilla entre 30 i 40 professionals, amb 24 aules, bucs d'assaig i un auditori que ja estava plantejat d'aquesta manera i que és bastant espectacular, de prop de 300 localitats. Pensem que és important no només pel barri de Sants. Òbviament, tenir un edifici buit no és una bona notícia i, per tant, el barri notarà l'activitat, i és una activitat positiva que crearà també xarxa i treball conjunt amb altres escoles i espais educatius del districte, però que també vol ser un espai obert per les tantes entitats que estan treballant i que treballen actualment en temes de música, moltes d'elles fins i tot centenàries i amb molta tradició als barris de Sants. Però, com deia, no només pel barri de Sants, sinó que és un equipament que, per les seves característiques, també albergarà alumnes d'altres parts de la ciutat i, per tant, doncs, també les Corts es veurà beneficiada, però, vaja, òbviament ubicat al barri de Sants. Seguirem donant informació de com estem plantejant el projecte en propers espais. De moment, òbviament, s'està treballant sobretot des d'educació. Sabeu que tant les escoles Bressol com les escoles de música són municipals, vol dir que cau directament en competència de l'Ajuntament de Barcelona. Altres competències són compartides amb la Generalitat, que és la resta de l'educació pública, a través del Consorci d'Educació. Però aquesta sí que és un tema exclusiu de l'Ajuntament de Barcelona i, per tant, anirem informant des de l'Ajuntament. Altres temes també van sortir a l'anterior Consell de Barri, l'estació d'autobusos de Sants, que ha costat, però que ja comencem a veure com aquesta estació d'autobusos del carrer Viriat comptarà amb una nova caseta d'atenció a l'usuari, també de venda de tiquets. Són 400 metres quadrats, que substituirà el que fins ara han estat els mòduls que n'hi havien fins ara. Aquests dies està l'obra en el seu moment àlgid i, de fet, està també tenint alguns efectes en talls. Des del dia 19, avui estem a 21, 20,
doncs, fins al 23 ens queden 3 dies més d'obres en les quals, amb indicacions de la Guàrdia Urbana, es poden fer talls i que seran senyalitzats, que en tot cas són intermitents i en horari laboral. Per tant, en principi això ja ho tenim bastant encarrilat i ja estem veient el final i l'obertura d'aquesta nova caseta d'atenció a l'usuari. Sobre les obres de Tinent Flomesta, també comentar, anem amb un petit endarreriment. La Comissió Tècnica d'Obres va decidir que abans de començar la urbanització havien de passar tots els serveis. De vegades es fa a la mateixa hora, foradem, passa aigua, passa Endesa, passen els serveis bàsics i es pot fer la urbanització. En aquest cas, el que expliquen els serveis tècnics és que s'ha de fer primer passar tots els serveis i després la urbanització. En tot cas, anem amb un calendari de més amunt, més avall. Per tant, a finals d'any aquesta obra hauria d'estar acabada. Recordar que és una plataforma única des de Carretera de Sants fins a Antoni de Capmany i, com deia, és un petit endarreriment. Espai Priorat, es va comentar a l'anterior Consell de Barri, és un tema que ja s'ha presentat al veïnat, el projecte bàsic, que ja el tenim fet. Es va explicar una mica el disseny de la millora d'aquell carrer, també, com sabeu, amb espais de diferents usos, i en tot cas només comentar que ara mateix estem pendents de tenir el projecte final, que seguim treballant amb el veïnat, i per tant la presentació ja s'ha fet en els darrers mesos. També Pla Buits, avui parlarem Vallespir 12, de fet és un dels espais que es proposen pel Punt Verd, però no deixa de ser o no serà incompatible amb altres activitats veïnals. Fins ara, doncs, algunes entitats estaven donant i programant activitats en aquest espai del barri. Un exemple, el 3 de març, doncs, el Comitè de Festes de Valladolid, la Calçotada, però segueix sent un espai a disposició. No tenim gaires peticions, també ho volia comentar. Altres temes d'obres. S'ha parlat de la troballa de la mina d'aigua a les obres de l'església de Santa Maria de Sants. Estan, de fet, aquestes mines just a sota de l'església, de l'espai del bisbat, unes mines que arriben fins a la plaça Ibèria, que ara mateix s'han tapat de grava, quan normalment quan es fa una troballa d'aquest tipus el que fem és catalogar, documentar i decidir a través d'estudis arqueològics del Departament de l'Ajuntament de Barcelona que es dedica, i només comentar, és una mina d'aigua, al principi sortien dubtes de si era anterior o no a la construcció del refugi o fins i tot si tenia una connexió amb el refugi. El que ens diu el primer informe que tenim és que és anterior a la construcció del refugi. Quan tinguem més informació la comentarem. Segur que surten temes de la nova xarxa de bus. Jo crec que al torn obert intentarem deixar bastants temes, o sigui, deixar bastant d'espai perquè surtin els temes de com està afectant la mobilitat. En particular, també hem identificat al voltant de la plaça de Sants, però això, si us sembla, depenent de les intervencions, podem anar també prenent nota de com esteu vivint la incorporació de noves línies d'autobús. Potser acabar destacant el tema s'ha tractat en altres espais, però l'àrea d'ús compartit de gossos, sabeu, tenim una mancança amb espais de gossos, també tenim un problema d'incivisme moltes vegades relacionat amb la no recollida de les caques, de no netejar en condicions els pipis dels animals de companyia. Aquí n'hi ha una proposta que és prova pilot del que estem dient ús compartit, àrea d'ús compartit de gossos. I això limita molt els horaris en el que podrem tenir allà els animals lliures en horaris determinats. Aquí tenim la proposta al barri de Rambla Badal amb Antoni de Capmany. Es farà una prova pilot molt concreta amb una intenció també de fer neteja intensiva i d'anar cuidant molt l'espai per veure com funciona. Mentrestant es desenvolupen noves àrees de gossos i fem altres campanyes que s'estan plantejant una mica també per la part de l'incivisme o el mal comportament dels amos, dels propietaris, les propietàries dels gossos. Aquesta serà una prova pilot. No em vull allargar gaire més. Si us sembla, dono la paraula...
Bueno, sí, comentar, perquè també tenim un punt avui de la troca, comentar també el bon funcionament de la lleialtat sencenca d'aquests primers mesos de funcionament. Crec que ja en pocs mesos s'ha convertit, a més de premiada, no?, i de reconeguda pel tema de l'obra, l'arquitectura, el disseny del nou espai, crec que també molt reconeguda perquè s'està omplint d'activitats, perquè està donant un servei, connectant-se, fent xarxa amb moltes entitats del barri, i des del gener també doncs, arrenca la troca, que avui té un punt específic, que ens acompanya l'Esther, però que demà a més fan les portes obertes i segur que després dijous. Estic en que demà és dijous des de primera hora del dia. Doncs després tindrem un punt. I només volia també felicitar el bon funcionament i la tasca que s'està fent a la lleialtat. Així que li donem la paraula al Josep. Sí, el senyor Jurado. Sí, hola, bona tarda. Bona tarda. Bueno, us comento... Acostis més. Sí, més? Sí. Espera, posem més. Hola, bona tarda. Vale. Bueno, us comentaré aquesta proposta de ubicació d'un punt verd de barri, aquí al barri de Sants. Ara faré una presentació de què és un punt verd de barri i després, evidentment, estic a la vostra disposició per si teniu qualsevol dubte o qualsevol comentari. Bé, a la ciutat de Barcelona tenim actualment 23 punts verds de barri, distribuït per tots els districtes. A l'inici de la legislatura, doncs es van fer una proposta d'implantació de 5 nous punts verds de barri que es construiran abans de que finalitzi la legislatura. En aquest cas, es van analitzar els ratis d'implantació de punts verds de barri a les diferents districtes, que va en funció de les característiques urbanístiques i de la densitat de població i del nombre d'instal·lacions que té cada districte. ¿Vale? En aquest cas, en aquest any acabarem de construir, entre aquest any, finals d'aquest any i primers del que ve, farem un punt verd de barri al districte d'Horta, un altre al de Sarrià, un altre a Gràcia, un a l'Eixample i pels punts verds de barri que té el districte de Sants, que en aquest moment només són dos, que un està al barri del Poble Sec, allà a la plaça de les Tres Xemeneies, i un altre punt verd de barri que està al barri de la Bordeta, allà a la plaça Celestina Avinyó, doncs tocava per complementar aquest servei mediambiental que es dona als ciutadans, doncs implementar un punt verd de barri en aquest districte. Com que és evidentment l'èxit, que ara us explicaré, ara veureu breument en la presentació que he portat, l'èxit del punt verd de barri és evident, és la col·laboració i la participació dels ciutadans dintre d'aquesta estratègia de la recuperació, del reciclatge, que marcada en l'estratègia de residu zero que tots estem començant a sentir, no? De que anem amb aquestes línies d'actuació, de recuperació de materials, de reutilització, etc. I aquest és el motiu pel qual el districte de Sants doncs, va ser un dels que es va parlar evidentment amb el districte, però es va escollir perquè tenia mancança d'aquest tipus d'instal·lació, no? En aquest moment. Us explico breument què és un punt verd de barri. Val? Bueno, aquest és, per exemple, una de les imatges dels nostres punts verds estàndards. Doncs són pràcticament iguals. És un centre de recepció, classificació de residus dels ciutadans que no poden ser llançats als contenidors. Per tant, aquí el que recollim són residus que es reutilitzen, com els cartutxos de tinta, tones, roba, calçat, residus reciclables i residus especials. O sigui, tot el que no es pot llançar als contenidors perquè ha de tenir un tractament específic. Vull dir, si nosaltres llancem aquests residus al contenidor o els deixem fora del contenidor el dia de la recollida de poliominosos o quan,
Clar, això finalment no té un tractament i fa i contamina el medi ambient, vull dir que perquè no va a una planta de tractament específic, val? Són unes instal·lacions fixes amb un personal d'atenció al públic dins de la trama urbana, repartides per diferents barris. És un servei gratuït i d'ús exclusiu, bueno, gratuït, vull dir, evidentment pagat amb els impostos de tots nosaltres, d'ús exclusiu per particulars, vull dir, aquí no poden portar residus els industrials ni els comerciants, és només pels particulars. Té horari, un horari de dilluns a dissabte en horari de matí i tarda. I, evidentment, és el que us comentava, que millora el procés de reciclatge i ajuda a preservar el medi ambient. Bé, això és evident. Residus que no admetem en els punts verds de barri, doncs no s'admeten residus voluminosos, electrodomèstics, etc., perquè això ja o s'ha de portar un punt verd de zona o es pot deixar el dia de la recollida de voluminosos. No s'admeten residus orgànics, o sigui, el que és entenem com brossa, d'igual que sigui orgànica o inorgànica, tot el que sigui brossa no s'admet, o sigui, no s'admeten residus sanitaris, no s'admeten residus de construcció, ni restes de poda, ni residus industrials ni perillosos, ni residus comercials, ni residus tòxics. Per tant, tots els residus que arriben al punt verd de barri són residus que en aquest sentit no tenen, no fan olor, no fan mal olor, no tenen un perill darrere de el magatzematge temporal d'aquest residu fins que ve el camió i s'emporta i fa el buidat de les caixes i s'emporta a cada planta per fer el tractament específic de cada residu, d'acord? La xarxa de punts verds, bueno, això passaré molt ràpid, això es comentava l'any 2017. Doncs teníem 23 punts verds de barri i és que el que dèiem, aquests 5 que tenim previst construir abans de finalitzar la legislatura. Bueno, aquesta no es ve molt bé, però és la distribució de la xarxa actual de punts verds. Bueno, en tot cas, és el que us comentava abans, que estem intentant que cada barri, evidentment no tots els barris poden tenir un punt verd de barri, que seria l'ideal, perquè per temes urbanístics o per temes de densitat de població no és possible, perquè un punt verd de barri té un cost elevat, i aleshores el que fem és que intentem equilibrar aquestes circumstàncies en barris de menys densitat de població, amb suplementar el servei amb punts verds mòbils. No? Però quan tenim un punt verd de un suficient densitat de població per donar servei al ciutadà, l'ideal és un punt verd de barri. Val? Aquí teniu uns exemples d'alguns punts verds de barri. Aquest és de les Corts, al carrer Marquès de Sentmenat. Justament aquí, això és la façana principal, això és per la part de darrere, que justament hi ha una zona de jocs infantils, això es van posar unes enfiladisses que a la part de darrere, doncs per tant, això és una cobertura vegetal. Vull dir, és un tipus d'instal·lació que queda integrat, en definitiva queda bastant integrat en la trama urbana, per dir així. Aquest és l'exemple del punt verd de barri Nova Esquerra de l'Eixample, als Jardins de Montserrat, bueno, pues, també, no? Vull dir que no... En principi, no és una instal·lació, vale? Aquest és el de el punt verd de barri d'Horta Carmel, en fi, és perquè tingueu uns exemples de visió de la forma del punt verd. No? Els sistemes de recollir, temes com es fa el transport dels residus, no? Com es classifica, com es recullen i com es transporten els residus. Val? Dintre del punt verd hi ha una sèrie de gàbies on es fiquen els classifiquen els diferents residus que es comentava i quan les gàbies estan a mig tres quarts, doncs hi ha l'operari truca a l'empresa que fa la gestió, que és una empresa pública, i ja munta un transport per fer el canvi de la caixa, d'aquesta gàbia, per dir alguna cosa. Per tant, són camions de petites dimensions, és un camió mitjà,
que disposen de plataforma elevadora, o sigui, no, no, aquí en soroll és el d'arrossegar una caixa amb unes rodes, vull dir que pràcticament es realitza aquest servei en l'horari d'obertura del punt verd, o sigui, no arribem amb camions de matinada, ni per les nits, ni coses d'aquestes. I la freqüència de recollida pues depèn de la capacitat de l'ús que es faci del punt verd, o sigui, més o menys, bueno, pues ens adaptem, evidentment, de forma que nunca, que mai hi hagi residu, o sigui, un volum de residus o desbordat, o el que sigui, sinó que anem canviant les vegades que faci falta perquè hi hagi justament possibilitat de servei en el punt verd. Vale, pues ja vaig ràpid. Característiques dels punts verds de barri. Són instal·lacions netes, són segures, són residus de presència domèstica i s'emmagatzemen en petites quantitats, no produeixen olors perquè no es recullen residus que brossa, per dir-ho així, no es produeixen sorolls molestos i són centres d'informació ambiental en el que també s'informa els ciutadans de les dubtes que puguin tenir els ciutadans sobre el tractament dels residus. També tenen altres beneficis pels ciutadans, a part de contribuir a mantenir més net el barri, facilitar als veïns un lloc de proper per dipositar la majoria d'aquests petits residus electrodomèstics, rais, roba, oli domèstic, etc. A més, disposen d'un punt d'intercanvi de llibres. I, en definitiva, és al final és un referent dels ciutadans, de l'entorn, en temes de prevenció de residus, de reciclatge i de reutilització. També permet una bonificació de la taxa metropolitana de tractament de residus, o sigui, els usuaris dels punts verds poden sol·licitar una targeta que és gratuïta en el mateix punt verd, que cada vegada que utilitza el punt verd se li passa la targeta i té un descompte de la taxa metropolitana de tractament de residus, que pot arribar fins al 14% de descompte, que és una taxa anual, ¿vale?, que es paga. I, bueno, ja acabo, vull dir, beneficis per al medi ambient, en fi, pues, contribuir a millorar el procés de reciclatge, disminuir la quantitat de residus que van a l'abocador, etc. Estalvi de recursos naturals i, en definitiva, preservar el medi ambient. Les dades de gestió, ja acabo, vull dir, exponencials, des que vam començar el 2011-12, pues ha sigut exponencial les tones recollides, els usuaris dels punts verds, vull dir, el 2012 estàvem en 400.000, ara estem 2017 en 530.000, i bueno, aquí està les dades de gestió per cada punt verd, però bueno, això ja, quilograms recollits, etc. No? La proposta de... I vaig ja directament a la proposta d'ubicació del punt verd, que de barri, vale, que és al carrer Vallespí número 12, vale, que és... Com podem pujar això cap a tal? Vale. Vale. Bé, és en aquest triangle del carrer Vallespí, tocant a la plaça de Joan Peiró. Aleshores, és un espai públic i el que seria aquí hi ha com dos la ubicació seria en aquesta zona i n'hi ha, bueno, o sigui, hi ha dues opcions d'ubicació del punt verd. En tot cas, ocupa una part petita de l'espai i, per tant, queda tota la resta del triangle per als usos que es vulguin fer d'aquest espai. A veure, ja acabo. Havíem fet una simulació, per exemple, això seria una de les propostes de com quedaria, de l'espai que ocuparia, i l'altra proposta... Segon, va. I l'altra proposta és la mateixa, però paral·lela al carrer, per dir alguna cosa. I estic a la vostra disposició per si teniu qualsevol consulta o dubte. Això substituiria els camions que venen cada alternativament a... Sisplau, digui el seu nom per apuntar l'acte. Albert Fernández. Dic, substituiria el tema dels camions que venen pel barri, que tenen uns dies a la setmana alternatius a aquest dipòsit, o continuarien venint?
Però això és la recollida de mobles, no? No, no, no. De voluminosos. Un dia un punt verd de barri, està a un punt verd mòbil, vostè diu. Sí, sí, sí. Bueno, això, el punt verd és el que us deia, o sigui, no és que substitueixi perquè en aquesta ubicació no hi ha cap punt verd mòbil en aquest moment. No, és que hi ha un al carrer de Sants, sí, a la plaça, sí, de Sants, sí, hi ha un. Ja, sí, sí. Vull dir, per això pregunto, no substituirà? No, perquè no està en la mateixa ubicació, per tant no el podem substituir. I una altra cosa, els papers es poden portar, els diaris i això? He vist que podia... El paper normalment s'ha de portar al contenidor blau. Ja, però com desapareix... Jo dic... Què vol dir que desapareixi? Pues que venen la gent i se l'emporta. Ah, bueno, però vostè està parlant de la recollida comercial. Vull dir que la gent... No. Jo dic, que si porto diaris... I s'emporta el paper dels contenidors? Sí. A veure, però no podem barrejar una cosa amb l'altra. No, jo pregunto si puc portar papers aquí. A veure, lo normal... Vostè ho pot portar i le recollirem. Però lo normal, o sigui, normal, a veure, lo que seria lògic. Més lògic seria portar-lo al contenidor blau, sí, que per això està. Ara, si vostè porta paper, pues le recollirem. Paper le recollirem, però no em porti una altra cosa perquè... No, i una altra cosa, la roba té una altra utilitat o es destrossa? Sí. No. La roba, la recollida de roba a Barcelona, la gestiona una empresa d'inserció, que és Roba Amiga, i aleshores tota la roba que es recull a Barcelona es tria i té, en funció de la seva qualitat, del seu estat, doncs té diversos usos. Les que estan en millor estat van a botigues en les que es fa li donen una segona vida, una segona utilització. Les que estan pitjor, doncs se van a països del tercer món, i la que ja, i però tota la roba el que sí que vull dir és que tota la roba ha d'anar al contenidor de roba, perquè encara que estigui destrossada, també té un ús, ¿vale? La que ja no serveix per tornar-la a reutilitzar ni pel tercer món, també es reutilitza aquest material per fer tires de cotó, el que sigui, per la indústria, per tant s'utilitza tot. Sí, hola, sóc en Jordi Sunyer. A mi em sembla bé el del punt verd amb aquest espai. Jo l'únic que demanaria seria de que, tant si es posés en paral·lel, podríem dir el carrer Sant Antoni, o bé en paral·lel al carrer Vallespí, sí, de que es fes de cara a les voreres. Per què dic això? Perquè l'esquena que quedés a dins de l'espai buit, perquè quan es facin activitats, doncs perquè no hi hagi un espai utilitzat. Estic d'acord. No sé si ho teniu previst així o no, però jo diria personalment que si fos possible que fos paral·lel al carrer Sant Antoni, podríem dir. És la meva opinió, però de totes maneres de que fos així. Jo crec que té sentit la seva aportació. Escolti, sóc el Ramon Bellmunt, només quatre paraules. Aquí al carrer Galileu, l'arbrat que hi ha és molt alt. Molesta els veïns perquè hi ha arbres que fan 30 i 40 metres. Aquests arbres s'haurien d'escapçar, perquè una barbaritat. Si passen, ho veuran. I s'hauria d'arreglar, o sigui, escapçar. Després una pregunta que millor vostès no ho sabran. D'això del Violant d'Hongria, a mi vostè no ho sap. No ho saben el dia que s'obrirà al públic? El casal del Violant d'Hongria. Ho saben vostès? El casal. El casal del Violant d'Hongria, que és de la Generalitat, no ho saben el dia que s'obrirà, no? Ho saben vostès? Tanco aquí. Sí, aquesta pregunta serà, com que al final hi ha tom oberta de paraules, ara aquestes preguntes eren referents al punt verd. Per tant, si algú té alguna persona vol fer alguna pregunta del punt verd, si no, ja passem a la següent, al següent punt. Sí, davant. Sí, només el senyor, per si ha de marxar, el tema de Violant d'Hongria és competència de la Generalitat. Fem la pregunta, si ens deixa el seu contacte, li contestem quan tinguem la resposta exacta. Si deixa la manera de contactar-lo, gràcies. El Gerard.
Molt bé, no hi ha cap més pregunta pel tema del punt verd. Llavors donem la paraula amb el Xavier i la Lucía, que ens explicaran el tema del pla d'equipaments. Bona tarda, ara el temps de cobrir la presentació. Nosaltres som Lucía i jo soc Javier, som de la cooperativa Raons Públiques, que som els que estem acompanyant a l'Ajuntament en el procés participatiu del Pla d'Equipaments de la zona centre de Sants Montjuïc. El que farem avui és presentar... Presentar a grans trets en què consisteix aquest procés, en què consisteix un pla d'equipaments i en quin punt del procés estem, i sobretot donar-vos o convidar-vos a que participeu, explicar-vos com es canalitzarà aquesta participació, perquè la idea és que aquesta planificació de què es fa amb els equipaments de Sants durant els propers 10 anys es faci d'una manera en la que tothom pugui dir la seva, pugui participar i pugui aportar el seu coneixement i les seves expectatives també cap al desenvolupament del nostre districte. Primer de tot, fer quatre cèntims sobre què són els equipaments. La ciutat, així, a nivell urbanístic, es pot organitzar en dues grans coses o dues grans grups de coses. D'una banda, tot el que és el sòl privat, el que són les edificacions i els habitatges, i d'altra banda, els sistemes. Els sistemes són allò que és públic o que té una funció pública, això que constitueix l'estructura orgànica de la ciutat. Poden ser espais públics, que és el sistema d'espais públics, o poden ser equipaments. Llavors, els equipaments comunitaris són totes aquestes edificacions, aquestes instal·lacions, aquest sòl, que dona aquest servei a la ciutadania perquè la ciutat pugui funcionar com a tal. Això no vol dir que tots els equipaments siguin públics. Hi ha equipaments que són privats, com per exemple una escola privada, una escola concertada o una clínica privada. Donen un servei complementari a l'oferta pública, però constitueixen aquests serveis que tenen la finalitat de garantir la bona qualitat de vida a la ciutat. I el pla d'equipaments és una eina que és una eina bastant recent, fins ara no és habitual fer una planificació d'equipaments d'aquesta manera, que el que pretén és planificar de manera integral tots els equipaments d'un territori. Fins ara el que es feia és planificar, o sigui, cada departament o cada tipus d'equipament, cada àmbit, tenia la seva planificació. Els equipaments de joves anaven per una banda, havia una planificació o una gestió dels equipaments docents, però el que es tracta d'ara és de tenir una planificació global amb un horitzó de 10 anys vista que pugui garantir una major complementarietat i llavors una millor eficiència dels equipaments que ja tenim. Sapiguer què és el que funciona, què és el que es necessita i sobretot què és el que la gent percep com que més interessant per poder anar per allà i planificar les inversions durant els propers 10 anys. I un tema interessant d'aquest pla que està fent el districte de Sants és que no només tracta el territori d'un barri, com s'està fent al Poble Sec, com s'ha fet a la Marina, per exemple, sinó que té un tracte, l'àrea d'intervenció són 5 barris, el que es diu, el que li han dit, la zona centre de Sants-Montjuïc. Sants, Sants-Bagal, La Bordeta, Hostafrancs i la Font de la Guatlla. Perquè com que són barris que tenen unes relacions entre ells molt intenses i que moltes vegades, tot i que vivim aquí, fem servir els equipaments o el mercat del barri del costat, és important tenir en compte aquest ús que fa la ciutadania per poder planificar de manera més correcta les futures necessitats. Aquí estan marcats els 5 barris i el que s'ha fet fins ara, en el document que us hem passat a l'entrada, el petit folleto que explica una mica, que resumeix aquest procés, s'expliquen les diferents fases. La fase en la que estem ara, que és la identificació de necessitats, ha desenvolupat una part tècnica que es basa en aquests tres àmbits o en aquests tres tipus de fonts d'informació.
D'una banda, les demandes, les reivindicacions o aquestes anhels ciutadans que ja estan recollits en molts i molts plans, suposo que molts de vosaltres us en recordeu del pla de futur, del treball que es va fer pel pla d'actuació de districte fa 2 anys. La idea és partir de tot això i per això el document que us hem passat està resumit aquest primer grup d'informació que té a veure amb les demandes. El segon grup o el segon bloc d'informació és tot el que té a veure amb l'inventari del que hi ha, tot l'aixecament dels equipaments que ja existeixen als 5 barris i la identificació d'aquells que no compleixen o que tenen que no compleixen els marges o els estàndards que es delimiten per a cada tipus d'àmbit. I per últim, el que es té en compte també són els equipaments en projecte, com per exemple explicava abans la regidora de l'escola de música que es farà a Miguel Ángel, no? O la reserva de sol, que està qualificat com a equipament però que encara no està desenvolupat. Llavors, perquè fa a les demandes, ara farem un vistazo molt ràpid perquè ens situem i no, sense la intenció d'entrar en profunditat tècnica en tots els temes. Això, com dèiem, és el document que us hem passat a l'entrada, on està identificats totes les demandes que venen relacionades amb equipaments, tant al pla de futur, que es va fer el 2010, com al pla d'actuació directiva del 2015. Com veieu, es poden identificar algunes àrees en les que es concentren més reivindicacions o més demandes, com pot ser Can Batlló, com pot ser l'àrea del Parc de l'Espanya Industrial, amb aquesta idea de repensar el punt d'informació, la Casa del Mig, amb la idea de també de repensar el pavelló i la piscina. Són coses que ja han anat sortint i que aquí només estan recollides sense prioritzar o sense entrar en més detalls. Un altre tema que també hem recollit en aquesta part de demandes és l'enquesta que es va passar a l'últim Consell de Barri, no sé si tots vau venir, però els que hi éreu, es va passar una petita enquesta per veure en quins àmbits i en quin tipus de persones veiem que feia més falta, no? Aquí tenim les dades que van sortir aquí a Sants, que sobretot es pensava que la gent que més necessitava equipaments és gent gran i infància, que com veieu a la resta de barris, que també es va passar aquesta enquesta, doncs va ser prou similar. El tema de cuidar millor a la gent gran és un tema que està molt present en tots els barris en els que estem treballant. I pel que fa als àmbits, es demanaven més equipaments de cultura i més equipaments de salut i de serveis socials, que si veieu, juntament amb el d'esport, són els grans temes que han sortit a tots els barris. Perdó. Pel que fa a l'inventari d'equipaments existents, s'ha fet un aixecament de tot el que hi ha, no només en aquests 5 barris, que és el que es diu l'àrea d'intervenció, sinó també als barris que li deiem l'àrea d'influència, que són els barris perifèrics, perquè també donen un servei a la ciutadania d'aquests 5 barris. Llavors, s'han identificat gairebé 200 equipaments a l'àrea d'intervenció, ja us dic, tant públics com privats, i uns 95 a l'àrea d'influència, que estan categoritzats en aquestes 17 categories diferents. Això són categories que estan ja estandarditzades, que són les que diu les diferents normatives, i per a cadascuna d'elles s'apliquen aquests criteris que veurem si compleix o no compleix. Per exemple, i només posaré alguns exemples perquè tots tinguem al cap del que estem parlant. Pel que fa a equipaments de cultura, a la tipologia de biblioteques, hi ha un rati de número de biblioteques per habitant i número de llibres per habitant. Llavors, en aquest cas, no tenim dèficit. Amb la biblioteca de Vaporvale, l'àrea està coberta, llavors no seria necessari, d'acord amb aquests estàndards normatius, fer-ne una de nova. En altres casos, per exemple, en l'àmbit d'educació, aquí tenim identificats el que estan dibuixats més gruixos són els públics i la resta són els privats, no? Perquè és important veure com l'oferta privada complementa el servei públic dels equipaments públics, no?
En aquest cas, el que sí que s'ha identificat és que hi ha una necessitat de places de formació professional, perquè d'acord amb els estàndards que utilitza la Generalitat, no s'arriba amb les places que s'havien d'oferir per població. Aquí tenim els orientats a la infància, a la joventut, a la dona o a la gent gran. Per exemple, l'únic equipament orientat específicament a dona que tenim als 5 territoris, als 5 barris, està aquí, el punt d'informació a la dona, a Cotxeres de Sants. Pel que fa a esports, s'han identificat no només els complexos esportius i altres instal·lacions esportives, com poden ser gimnasos privats, sinó també espais esportius urbans, és a dir, totes aquestes àrees de gimnàsia als parcs o als espais públics. Això s'ha considerat que complementa d'una manera l'oferta d'equipaments més tradicional, o diguem-ne més clàssica, i per això també s'han recollit i s'han mapificat. I aquí sí que s'identifica que hi ha una necessitat important de pavellons i de pistes poliesportives. Pel que fa a salut, serveis socials i persones amb discapacitats, l'oferta, tenint en compte el nou CAP que s'està construint a Juan de Sada i el de la Bordeta, el que s'identifica és que l'oferta està coberta, tot i que les àrees amb les que es distribueix o amb les que es configura els serveis de salut no són les mateixes que la resta d'equipaments. Hi ha barris que tenen un CAP assignat fora d'aquest àmbit, no? I llavors això també t'ha tingut en compte a l'hora de fer aquesta anàlisi dels dèficits. Llavors aquí tenim una foto que és més que res, és una mica anecdòtica per veure la gran quantitat d'equipaments que existeixen ara mateix al territori, com estan distribuïts i com això és una de les coses que tractarem de treballar en aquest procés al que us invitem a participar. Tractarem de veure, no només analitzar-los des del punt de vista normatiu, com dèiem ara, dels dèficits i si arriben a la quota o no, sinó com es relacionen, per exemple, amb l'espai públic i amb l'ús que se'n fa del barri, no? Com la concentració d'equipaments en un lloc o en un altre contribueix a millorar la qualitat de vida d'aquesta àrea o la qualitat de vida d'un espai públic. Llavors, això, tenir un mapa com aquest, jo crec que és un punt interessant per poder imaginar o per poder veure com ens imaginem no només els equipaments, sinó el seu paper a l'hora de construir la ciutat en els propers anys. Això són una mica els temes que us anava dient que aquesta anàlisi identifica dels que ja tenim dèficit. I per últim, el tema dels projectes que estan en marxa o la reserva de sol, que aquí no es veu gaire perquè són petits, però els hem marcat així una mica amb groc més gran perquè pugueu tenir una imatge des d'ahir. Són totes aquelles parcel·les que estan classificades com a espai públic o aquests projectes que ja estan en marxa, com el que dèiem de Juan de Sada o com el que dèiem de l'Escola de Música. Llavors, amb tota aquesta informació, són, diguem-ne, els ingredients per construir aquest pla d'equipaments. Ara Lucía us explicarà com s'estructura el procés, com està planificat per poder arribar a aquesta proposta de pla i de quina manera cadascú de nosaltres es pot involucrar en la seva redacció. Vale, bueno, hablo desde aquí, sí. sí. Bueno, la idea es un poco explicaros ahora en qué punto estamos del proceso, porque la idea de hoy es... ¿Aquí? ¿Está bien? Sí, vale. La idea es un poco explicaros en qué punto estamos de este proceso y justamente estamos aquí hoy para invitaros a participar. El proceso está organizado en tres fases sucesivas. Nosotros ahora estamos en la primera, que es la fase de identificación de necesidades. Toda la información que os acaba de explicar Javier, pues es la base sobre la cual se están detectando las necesidades. En una segunda fase, también recogeremos otra información, la elaboraremos y con el objetivo de pasar a la segunda fase de construcción de propuestas. Y en la última ya será una fase de cierre y de retorno de la información que elaboraremos. Estas tres fases vienen acompañadas de dos espacios más, que son, uno, un espacio virtual, o sea, la página
web del proceso de participación que se encuentra en la web de participación de la ciudad, que es Decidim.Barcelona, en la cual pues, se volcará toda la información que vayamos recogiendo, todas las actas, todas las presentaciones, la información que hemos presentado hoy, pues estará ya en estos días, se colgará en la página. Y luego también hay otro tipo de espacio, que es un espacio presencial, que es la comisión de seguimiento, que está formada por personas representativas de los 5 barrios, está el Josep María Domingo, está bueno, el Jordi Suñé también, por el ámbito de sport, y estas personas nos están ayudando a organizar bien el proceso. También nos están corrigiendo, en cuanto haya un problema, pues son las personas que con reuniones periódicas pues, nos ayudan a velar para que el proceso sea lo máximo abierto, participativo y además que os facilitamos toda la información necesaria y correcta. Ahora, de estas fases de recogida del proceso de participación y de estos espacios, tanto el virtual como de la comisión de seguimiento, toda la información es la que nos dará al final el plan de equipamiento. Ahora, hoy, vosotros, ¿cómo podéis empezar a participar en este proceso? Pues ahí maneras sucesivas en el tiempo. Entonces, el primer espacio que será abierto es una reunión al final de abril, una mesa redonda, donde personas del ámbito académico y también personas expertas de otros distritos que han tenido experiencias en gestión de equipamientos, muchas veces gestión comunitaria o abierta al barrio de equipamientos, pues nos vendrán a aportar su punto de vista. Ese es un espacio que se hizo también en el proceso de participación del plan de equipamiento del Poblesec y funciona muy bien, porque es como un poco la idea de abrir la mente de nosotros, entender muy bien qué es un equipamiento, pero entender también las posibilidades que nos puede dar. Esto será al final de abril, comienzo de mayo, y luego ya vendrán en mayo 5 grupos de discusión, que eso sí serán a escala de barrio. Hemos dicho que el plan de equipamiento es a escala 5 barrios, pero entendemos que está bien que cada barrio tenga su espacio para debatir sus necesidades y ya empezar a pensar en clave de propuesta. Estos grupos de discusión son en particular a los cuales os invitamos a participar y de hecho en la hojita que os hemos dado a la entrada hay una... Uy, que no me puedo mover. Tengo que estar aquí. Hay una hojita donde nos podéis dejar vuestro contacto y lo entregáis aquí fuera y vais a recibir tanto toda esta información, que es la base para empezar a hablar, y todas las convocatorias que vendrán próximamente de estos espacios. También estaremos en el espacio público con estos elementos que hemos traído hoy, este carrito, también para llegar a personas que normalmente no están en los espacios de participación de la ciudad. También nos convocaremos porque queremos que el espacio público es un momento de encuentro con la ciudadanía no organizada que es muy valioso. Y para acabar el proceso de participación al mayo-junio con 2 talleres ya, ahora regresando a la escala 5 barrios, para crear propuestas, debatirlas, priorizarlas y llegar con propuesta más concreta a la redacción del plano. Toda esta información, repito, está en la página web, pero nos dejáis el contacto, os iremos informando. La idea ahora es, a nosotros nos interesaba solo transmitir esta información, de todas maneras, yo, Javier, al final del Consell de Barri, o justo antes, estaremos aquí fuera para resolver dudas, ya recoger ideas, o sea, estamos a vuestra disposición aquí fuera para seguir hablando. Esta es la idea. Moltes gràcies. Ara, com ha dit la Lucía, si algú hi ha alguna pregunta, al final ells podran aclarir-ho. Per tant, ara ja passem directament al segon punt de l'ordre del dia, que és la presentació de la troca. Esther? Ja, però...
Exacte, com espatllat. Bueno, hola, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per haver-nos convidat, no, a presentar el projecte. La Troca, no sé si és coneguda o no és coneguda, és una escola comunitària de persones adultes que des d'aquest mes de gener ha començat a funcionar aquí als barris de Sants. Nosaltres sempre hem parlat dels barris de Sants, ens sembla més maco que Sant Centre, però bueno, de fet és el mateix territori, no? És Sants, Badal, Hostafrancs, La Bordeta i Font de la Guatlla. Val? Evidentment està obert a gent d'altres llocs, però sí que és com el nostre territori de referència. Val? I és una escola que ha començat a funcionar a la Lleialtat Santsenca en una mena de prova pilot des de gener fins al juny. Val? El projecte, però, ve de més enrere. Fa com 2 anys i mig, un grup de persones del barri, algunes de nosaltres vinculades en temes de formació de persones adultes, altres en temes més de treball comunitari, altres que no eren del barri però que estaven vinculades en això, vam com intentar com començar a somiar com podria ser un projecte de formació de persones adultes una mica diferent als que existeixen, no? També es dona la situació que als barris de Sants no hi viuen unes 109.000 persones, adultes i infants de tot tipus, no? Però no tenim cap escola pública de formació de persones adultes. N'hi ha una al districte, al final del passeig de la Zona Franca, però no, jo no sé com són les ràtios, ara que deien això del pla d'equipaments, no? Però m'agradaria saber si hi ha una ràtio de persona adulta, no? De quantes persones adultes han de viure en un territori perquè hi hagi projectes d'aquest tipus. Doncs als barris de Sants no hi havia cap escola del Departament d'Ensenyament que oferís aquestes formacions. Sí que és cert que hi ha algunes entitats, que hi ha fins i tot escoles privades que ho fan, però no existia això, només existia al final del passeig de la Zona Franca. I nosaltres pensàvem que seria interessant que n'hi pogués haver, però que a més que pogués treballar d'una manera una mica diferent de com treballen les escoles de persones adultes, doncs, del Departament d'Ensenyament, no? Una idea que nosaltres tenim, no? Nosaltres diem que volem ser una barreja del que són els centres cívics, del que són les escoles de persones adultes, del que van ser els ateneus obrers de principis de segle, no? Del que són les universitats populars. Volem ser una barreja de tot això i ens inspirem molt en Freire, no sé si ho coneixeu, és un pedagog referent a l'educació de persones adultes, que ell defensa que tothom al llarg de la seva vida ha d'aprendre, però que alhora tothom sap moltes coses, no? I per tant ens interessava crear un espai adreçat a totes les persones majors de 16 anys del barri, no només a aquelles persones, doncs, que pel que sigui no tenen gaire formació acadèmica, sinó pensem que tothom necessita aprendre i per tant que a més d'un lloc d'aprenentatge també fos un lloc de trobada de persones diferents que molts cops en el dia a dia que tenim tots no ens trobem, no? Les persones immigrants, per exemple, aprenen llengua en uns llocs, les persones que hem estudiat a la universitat ens seguim formant en uns altres llocs, les persones que no van anar a l'escola en el seu dia, doncs, intenten doncs, tornar-ho a intentar en uns altres llocs, i dèiem, home, si tots són persones adultes, per què no creem un espai que pugui oferir formació interessant per totes les persones del barri? I també volem, doncs, amb aquesta idea, la nostra idea és dir, com a persona hem de seguir aprenent coses sempre, no? I per tant, jo com a puc ser, tenir 3 màsters, però potser no sé qui cuida un fill, o no sé reparar-me alguna cosa de la casa o cosir-me un botó, no? I la idea és de dir, com a persones adultes fem molts rols diferents al llarg de la nostra vida i és interessant que quan tinguem la necessitat d'aprendre alguna cosa per poder fer aquest rol, puguem trobar formació. També tenim una altra idea molt, molt clara, que és tot el tema treball en xarxa. És cert que al barri ja hi ha moltes coses, al barri o en els barris propers, no? Per tant, si les formacions ja hi són i funcionen, no cal que les fem. Nosaltres som molt fans, no, del treball en xarxa i de dir el que hem de fer és saber què hi ha i com ens podem vincular o treballar en xarxa amb totes les coses que ja hi ha. I, en tot cas, quan nosaltres vam estar pensant el projecte, el que vam pensar era dir, bueno, volem saber què hi ha per oferir el que no hi ha i conèixer tot el que hi ha per enxarxar-nos i que l'oferta sigui per donar resposta a aquelles coses que no hi són. Doncs, bueno, fa 2 anys i mig vam començar a treballar, vam presentar el projecte al barri amb un manifest, vam recollir moltes adhesions, vam seguir donant forma a això
i el 2017 vam guanyar el premi a la qualitat democràtica de l'Ajuntament de Barcelona, i amb aquest premi vam tenir la possibilitat de poder, doncs, com una mica treballar més a fons per anar construint aquesta idea. Aquest premi ens va possibilitar, doncs, fer una diagnosi, que ara en breu penjarem tot aquest material de la diagnosi a la nostra pàgina web, una diagnosi de quines eren una mica les característiques de les persones adultes dels barris de Sants, no? I quines, sobretot en l'àmbit socioformatiu, no? Quines necessitats formatives hi havia i quina oferta formativa hi havia. Val? Vam fer aquesta diagnosi i després vam fer tot un procés participatiu per dir, bueno, això és la realitat que tenim, però si hem de construir una escola, i a més volem que sigui una escola comunitària, que sigui, no? I volem que la gent decideixi com ha de ser aquesta escola, doncs, de totes aquestes necessitats, aquestes mancances, d'aquests recursos que existeixen, com a escola, què hem de prioritzar, no? Quina oferta hem d'oferir, com ha de ser el nostre funcionament, com ens hem de relacionar amb els altres serveis o agents que fan formació. Tot això ho vam fer el passat mes d'octubre. Va ser força accidentat perquè ens va caure tot el tema, doncs, del referèndum i tot això, però bé, vam fer unes jornades bastant, estem molt contentes, van venir una cinquantena de persones a cada sessió, alhora havíem recollit també amb aquell carretó, doncs havíem anat pel carrer recollint a la gent, preguntant-li tu què t'agradaria aprendre, què vols aprendre, tot això, i tota aquesta informació recollida ens va ajudar a acabar de definir quina oferta formativa i quin model de funcionament havíem de començar a tenir per la prova pilot. Estem parlant d'una cosa que és una prova pilot, amb tot això hem elaborat una proposta, estarem 6 mesos funcionant i el juny-juliol farem tot un procés de validació de tot això per, doncs, seguir com ajustant una mica més i acabant de definir com hauria de ser això, val? El projecte. Tenia imatges del procés, però bueno, no es veuen bé, és igual. Ja. Tot això, dir-vos que tot això, tenim una web que és latrocasans.org, val? És que no sé si... Bueno, és igual. Està tot penjat a la nostra web, podeu trobar tota la informació allà. Val? Bé, dir-vos que vam obrir les portes a partir de tota aquesta feina de diagnosi, no, de veure què necessitaven els barris de Sants, vam oferir diferents formacions. Com us he dit, nosaltres volem ser una escola que ofereixi formació atractiva per tothom, però sí que volem posar l'accent o cuidar una mica més a les persones que tenen més necessitats formatives, perquè entenem que es troben en una situació una mica de desigualtat, no? Llavors, amb aquesta perspectiva, vam començar a oferir formacions. Hem fet, des del gener ara, ja portem 3 mesos de formació, acabarem un trimestre, i hem fet 3 cursos de castellà, sobretot de nivells inicials. Just ha donat la casualitat que estem en un altre moment en què està tornant a arribar bastanta gent estrangera a la ciutat i ens hem trobat molta gent que portava 2 setmanes, 10 dies, 1 mes a la ciutat i que no tenien llocs on aprendre, i hem intentat donar resposta a això. Tenim 3 grups. Un altre tema que ens hem trobat, que ens ha arribat molta gent i que ja ho teníem més o menys clar, és tema de gent que no sap llegir i escriure. És a dir, moltes d'aquestes persones potser són persones migrants, no? Bàsicament tothom, és gent que potser porta temps aquí, que pot saber parlar bé català i castellà, però que no sap llegir i escriure, i d'aquí ja, des de qui no en sap gens, a qui en sap una mica, i amb tot això hem prioritzat perquè entenem que saber llegir i escriure és una eina bàsica per viure en el món actual, no? I tenim unes 30 persones que estan fent formacions d'aquest tipus. Després tot el tema, també com a resultat de la diagnosi, vam trobar que hi havia poca oferta formativa en temes informàtics, però de nivells inicials. Val? És cert que aquí a Cotxeres es fan alguns cursos, és cert que hi havia formació, però ens arribava que hi havia més demanda que l'oferta. No? I llavors vam muntar una aula d'informàtica, tenim 12 ordinadors, i hem ofert 3 cursos d'alfabetització digital. Un molt inicial, un una mica més avançat, un altre de xarxes socials, i ara també estem fent formació del tema mòbils, no? No només, ara la informàtica ja no és només l'ordinador, sinó poder fer servir bé un mòbil, i això, i aquests cursos han tingut molt d'èxit. També a l'aula d'informàtica està oberta, és un espai amb 12 ordinadors, que cada de dilluns a dijous, de 12:30 a 2, i de 4 a 5:30 cada dia està oberta a qui vulgui. És com la biblioteca, no? Que hi ha ordinadors.
amb la diferència que allà, si tu no saps fer alguna cosa, et podem ajudar. No? Hi ha una persona que està a l'aula oberta i se't pot ajudar. Demanar hora al metge, no sé, coses d'aquestes, es pot explicar com es fa, no cal fer un curs a vegades, només cal que t'ajudin a resoldre un tema, no? Doncs que sapigueu que podeu venir, que és obert i que està oberta una mica a disposició de tothom, això, no? Amb suport. Que aquest tema d'un espai amb suport també no existeix en tots els barris de Sants, no hi ha cap espai d'aquestes característiques, no? Després, amb aquesta idea de saber per diferents àmbits de la vida, hem fet una formació sobre drets laborals, hem fet formació sobre nutrició, hem fet formació sobre ai, espera, hem fet com 15 cursos, d'ara al gener. Hem fet també una formació sobre economia domèstica, com preveure despeses, com poder llegir els rebuts de la llum, conèixer què és el consum responsable, hem fet una petita ruta doncs, per l'economia social de Sants. I també una altra característica una mica diferent nostra, amb aquesta idea que us deia que tothom ha d'aprendre, però tothom sap moltes coses. Nosaltres, unes quantes de nosaltres, som gent professional que treballem i fem classe, però també pensem que és molt interessant i molt empoderador que la gent pugui ensenyar, no? I molta gent, molts cops, ve allà i pensa que no sap res, però potser s'ha passat tota la vida cosint i és una supercosturera, no? I amb aquesta idea tenim la voluntat de que a través de la gent que s'apropa al projecte puguem oferir moltes altres formacions a partir de les coses que saben les persones que estan implicades, no? En aquest sentit, doncs això, el curs de nutrició ens l'ha proposat una veïna del barri que és nutricionista, doncs ella ha fet un curs de nutrició. Un altre veí del barri està fent uns tallers que es diuen entrenament, no? Que és de sudokus, activitats d'agilitat mental, de memòria, doncs, i això és un veí del barri que s'ha ofert amb el nostre suport i no ofereix aquestes formacions. També tenim un laboratori d'art, una noia que ho va començar a dinamitzar amb tot de tema de manualitats i això segueix. També tenim un altre taller de música visual, un altre que es diu desbloquegem-nos per treballar, doncs de dir, oh, jo penso que sóc una inútil i mai aprendré informàtica. Doncs, no? De dir, ei, això ho penses tu, no? Bueno, totes aquestes coses. Amb això el que us vull dir és que dues coses, no? Primer, que tenim la voluntat d'oferir moltes coses, sempre i quan no existeixin o no hi hagi oferta al barri, no? I que, per tant, ens interessa molt saber què és el que us interessa, què voleu aprendre, i per tant, us volem emplaçar o convidar que vingueu i que ens digueu, mira, doncs jo trobo a faltar això, o així. I per altra banda, doncs que acceptem propostes de tothom per fer formacions, no? Això de la xarxa d'intercanvi de coneixements és una metodologia bastant interessant. La gent ofereix les formacions i quan s'han apuntat 10 persones, doncs el grup comença, no? I per tant és una manera molt flexible de poder oferir formacions. Val? Bueno, dir-vos també que ara estem acabant el primer trimestre, que hem atès, han vingut unes 250 persones al projecte, hem fet unes 250 acollides. Per nosaltres l'acollida és molt important en aquest sentit, no? Ens interessa molt saber què vol aprendre la gent, què li interessa, què sap fer, i doncs fem a tothom que s'apropa, li fem una entrevista, recollim. Si hi ha alguna formació de les que oferim doncs que li interessa, li va bé l'horari, hi ha places, s'apunta. Si no, l'intentem derivar a altres recursos del barri que l'estiguin oferint. I això, no? Per nosaltres és molt important. I això, d'aquestes 250, unes 150 persones han estat aprenent alguna cosa a la troca, no? I el proper dijous 22, a les 6:30 de la tarda, farem una festa una mica de celebració, no? Que portem 3 mesos doncs, treballant, engegant tot això, amb la idea de que la gent de cada grup pugui explicar una mica què ha après, no? I també presentar l'oferta formativa del proper trimestre, però també no només celebrar-ho a nivell intern, sinó convidar tot el barri a que vingueu perquè pugueu veure una mica doncs, el tarannà, no? Pugueu sentir de la veu de la gent què ha après, bueno, com funciona, i això, animar-vos a que vingueu, a que tragueu el cap. Val? I això. De cara al proper trimestre mantindrem bastantes de les coses que hem fet, afegirem anglès, drets socials, tema, per exemple, doncs, per saber què és la llei de la dependència o què és la renda garantida o coses d'aquestes, no? Doncs farem formacions així i en principi quasi tota la formació la mantindrem.
Val? Dijous acabarem de presentar millor l'oferta, tot ho penjarem a la web, i també convidar-vos a això, per qualsevol cosa, apropeu-vos a la lleialtat. De 10 a 1 i de 4 a 7 estem cada dia allà, llavors apropeu-vos i us podem explicar millor tot el projecte. No? Bueno, crec que ja he dit moltes coses. La veritat és que estem molt contentes, la resposta que hi ha hagut del barri ha sigut molt bona, tant a nivell de això, gent que ha vingut a aprendre, però també som com un equip d'unes 20 persones que hi col·laboren voluntàriament, també animar-vos si algú té ganes de col·laborar, d'ensenyar alguna cosa, però també d'estar allà fent acollides, hi ha mil maneres de col·laborar, doncs animar-vos si voleu també a apropar-vos per col·laborar, i també a fer xarxa entre entitats i recursos socioeducatius, doncs això, no? de que seguim doncs, treballant junts i millorant una mica el barri. I ja està. Si teniu algun dubte o... Moltes gràcies, Esther. Ha sigut una intervenció molt, molt instructiva per tots. Hi ha alguna pregunta per fer? Penso que ho ha explicat molt bé. Ara després obrirem, ara fem preguntes sobre això, si n'hi ha alguna, i ja de seguida obrirem el torn de pregs i preguntes generals a la mesa. Molt bé, doncs, si no hi ha cap, gràcies, Esther. I ara passem a l'últim torn de... Tinc molts cartells, els deixo per aquí, per si algú se'n vol endur algun a la seva entitat o en algun lloc, val? De la festa de dijous. Gràcies. Molt bé, doncs, endavant les preguntes. Els interessats aniran aixecant la mà. Tenen, sobretot, sisplau, dieu el nom de la persona que vol fer la pregunta i sobre el tema. Hola, em dic Neus. Mire, jo per... aquest senyor que està, em sembla que és Xavier, m'agradaria preguntar-li, en el carrer Puiggarí, enfront de on està l'estació d'autobusos, que s'està preparant, allí hi ha un edifici que estan fent pisos, el que no sé que aquest edifici que és. Està entre Puiggarí i el carrer aquest, com es diu? En Ribergés. Ribergés. No ho sap vostè, no? No ho sap ningú de vostès. No, no m'agradaria saber si és un, no som, un bloc no som de pisos, eh? És un bloc de, no sé, alguna entitat de l'Ajuntament, és no. Que no se sap, no posen res allà. Ara fem unes quantes. Per una altra banda, estàvem parlant també de l'estació d'autobusos. Per mi allò és un desastre, perquè hi haguent una estació de Sants tan bonica, allò és una vergonya tindre allò allí. Jo he vist prop d'allí i veig cada cosa que és increïble. Per una altra banda, jo m'agradaria parlar a vostès també del tema dels gossos. Després, el tema dels gossos és molt delicat. Jo he vist que amb el Xor de Palau hi ha dos col·legis molt grans, pràctiques 2 i pràctiques 1 i 2, que estan, un està entre Guitard, els dos estan entre Guitard i Melchor de Palau. Allò és un pipicant, Sobretot pisades, és increïble. I em trobo que cada dia Puiggarí la reguen amb aigua. Realment allà no està brut. El que fa falta és agafar des de Puiggarí, o sigui, Guitard cap a dalt, fins arribar a Berlín, i allò netejar-ho ben net cada matí. I després l'altra banda és des de Guitard cap a Benlloc, aquell tros, fa un fàstic passar, fa una pudor, que no mereixem el barri tindre això. I la gent podria portar una botelleta d'aigua i quan fa pipí el gos, posa. I també ens fa falta un pipí can. Hi ha trossos per poder-ho ficar, Si vostès volen, es pot ficar. Per una altra banda, jo volia dir-los, bueno, també el pipí i la caca, que m'he trobat cada dia davant de les portes del col·legi la caca sense recollir. Hi ha senyors que se dediquen a educar la gent que no ho fa, doncs que ho facin, perquè si no tindrem que passar ja a les denúncies. És que som així, lamentablement. I per últim, jo ja acabo en seguida, espera que trobo jo la qüestió aquesta,
Tenim uns arbres plataners que estan malalts i quan arriba l'estiu, en les cases no ens puguem assomar al balcó, perquè és horrorós. És una mosca blanca, però que és horrible, és ficat dintre de casa i tot. I allò tenen que mirar-ho. Ja s'ha fet la denúncia a Parques i Jardins. I aquests plataners tenen que treure-los, estan malalts. Quin carrer és aquest exactament? Melchor de Palau. Melchor de Palau. Sí. A l'altura del 145, 143, hasta, hi ha un o dos d'aquests petits que han canviat, però els demés no els canvien. I quan arriba l'estiu és que no pots estar a casa. Molt bé, doncs ara li donaran la resposta. I gràcies. Hola, bona tarda. Em dic Antonio Millán, del carrer Blanco. He escoltat al principi de la reunió la situació actual del barri de Sants i m'ha deixat una mica preocupat, perquè en la reunió anterior, en el consell anterior, fa 5 mesos, es va parlar d'un tema que era que se li havia de donar prioritat, alta prioritat. Estic buscant l'acte anterior, que s'estava negociant en la Generalitat que se li pugui donar una prioritat alta. Han passat 5 mesos i ni se ha nomenat a la situació actual del barri. M'estic referint a un tema que en una reunió anterior a l'octubre, se'm va dir que era un tema recurrent. És el tema dels ascensors del metro. No és un tema recurrent, eh? Per mi i per molts veïns i veïnes és un tema urgent, no recurrent. I on està la prioritat? 5 mesos després i ni s'anomena. Jo demano a vostès, a la gent de l'Ajuntament, del Consell, etcètera, etcètera, que es posin a la pell d'un senyor o senyora que va en cadira de rodes o una mare que porta el seu cotxet. Posin en el seu lloc. Van passant els mesos, setmanes, mesos, anys, i és un tema important, urgent, no és recurrent. Per favor, atenguin aquesta prioritat. Moltes gràcies. Hola, em dic Victòria Martorell i visc al carrer Badal 116. La meva pregunta primer anava sobre el que dèieu d'un pipicant que volíeu posar al carrer Badal amb Antoni de Campmany, no? O es parlava d'un espai pels gossos, ho heu dit abans, sí? Jo volia saber quina zona està això, si la banda de mar o la banda de muntanya? Muntanya. Muntanya, val. És que la nostra queixa, parlo per tots els veïns que visquem allà, des del carrer Antoni de Campmany fins al carrer Andalusia, sobre la Rambla Badal. A part de la poca intimitat que tenim per l'escala mecànica i l'ascensor que ens han posat allà, s'ha afegit allà el vandalisme que hi ha cada dia en aquella zona, on hi ha els triangles del metro, o sigui, on hi ha el metro, cada dia es posen tot de joves que veuen, consumeixen música, ho embruten tot, està brut, pintat per tot arreu. L'ascensor fa 10 dies que no funciona. Li donen 2 patades i el paren. L'escala mecànica serveix de tobogan, baixen per l'escala i la fan servir de tobogan. S'orinen dintre l'ascensor o a les portes i cada dia es posen un grup just a la sortida de la primera parada de l'ascensor amb la música altíssima, cridant, fent gambarrades, allò ja no es pot aguantar, vull dir, a l'estiu no podrem obrir ni les finestres, perquè a sobre, si dius alguna cosa, ens van pintar la porta de l'escala amb esprais. És que no es pot aguantar allò allà, vull dir, tots, parlo en nom de tots els veïns d'aquell espai. Treuen els vidres dels triangles del metro, entra dins de les vies, guarden bosses a dintre la sortida de fums, que no sé què són, si són begudes, si són esprais o el que són. Vull dir, és que és horrorós. Eh?
truquem a la Guàrdia Urbana, m'està dient el meu veí, i la Guàrdia Urbana no ve. I una altra cosa que també ens volíem queixar és que ens va dir la Guàrdia Urbana que el carrer Badal, aquell espai del carrer Badal entre carrer Andalusia i Antoni de Campmai, allò és, espai, és circulació només per veïns i serveis. Passen els cotxes a tota pastilla. Un dia hi haurà una desgràcia, però és igual, tothom se salta la norma com vol. Res més. Hola, bona tarda, sóc en Josep Beltran. Bé, jo l'únic que volia fer és ja per quarta vegada un recordatori de que va haver un compromís que consta en acte, ja repeteixo per quarta vegada, de fer una comissió pel tema del carrer Burgos. Estem a l'espera, vull dir, van passant els mesos, ens teníem que reunir o es tenia que convocar aquesta comissió abans de que acabés l'any i continua tot igual, el més calent està a la Higuera. Vull dir que jo demanaria, si us plau, que aviam si podeu posar fil a l'agulla referent a això. Molt bé. Vols contestar ara? O... Servidora, sóc Joana. Jo voldria només comentar que veure si allà als jardins de Can Mantega hi hauria possibilitat que hi poguessin posar un bàsquet, que hi ha diverses persones, i, bueno, ho han dit. A veure, per favor, si ho podríem fer-ho. Jo només ho comento això, eh? A Can Mantega, un bàsquet, sisplau. Si podria ser. Jo ho comento, eh? Moltes gràcies. Sí. Soc Lluís Argimon. Lluís Argimon. I a l'entrada del carrer Galileu, quan plou molt, a la banda allà on hi ha el pan aquell de menjar ràpid, que fa xamfrà Galileu amb Sant Antoni, allà tu entres al carrer Galileu, i pujant a mà dreta, i allà es forma un xarco, ja van posar algun embornal, però no, i queda allà. I si tu aquest moment passes i ve un cotxe que no tingui coneixement, et mulla. Però un xarco, i van fer alguna cosa allà, van treballar, però no, allà el dia que plou molt, un xarpo, un rot. Si no, vagin a mirar. Gràcies. Molt bé. Sí, ara contestarà la regidora. Farem un altre torn, si cal. Hola. Bona tarda. Bé, abans de que marxi el Josep... Bueno, res, felicitats. Ahir el teu aniversari, ahir el teu sant, vull dir... Res, no, dir que no hi ha disculpes, però és cert que havíem d'haver convocat i ens comprometem que passat Setmana Santa, vol dir la primera setmana després de Setmana Santa, convocarem una reunió per fer el seguiment de com està anant, diguéssim, la fase actual d'expropiacions i explicar-vos, diguéssim, en quin punt ens trobem. Disculpa no haver-ho fet abans aquest Consell de Barri, que era també un dels compromisos que havíem parlat en altres espais on ens hem trobat, però, en fi, ens comprometem a que sigui la següent setmana de Setmana Santa. Parlar del tema de Puiggarí, l'edificació que s'està construint allí és una residència d'estudiants. Aquesta residència d'estudiants es fa sobre sòl públic, que en el mandat anterior es va fer un dret de sol, diguéssim, a una, en fi, a uns, no sé ben bé, no me'n recordo, uns promotors que en, junt amb una universitat promocionen l'edifici aquest, i en fi, això és el que es construeix allí. Pel que fa a Plataners, ho passarem al que seria Parcs i Jardins, que són els que s'encarreguen doncs, del control i de les plagues i en fi de tot aquest tema que vostè comentava. I pel que fa als gossos, doncs sí, estem diguéssim, en una temàtica que no utilitzarem la paraula recurrent, però sí que és recurrent, perquè vol dir que contínuament ens ven doncs, veïns i veïnes amb aquesta problemàtica doncs, que efectivament és per un mal comportament dels
Sí, dels tenidors de gossos que són els responsables, no? I les responsables de que doncs recollir els excrements i ja creiem que hem d'educar també amb la neteja dels orins, que és una qüestió que probablement s'ha anat assimilant, la qüestió de la recollida dels excrements, però la dels orins encara falta molt, no? Falta molt de camí per veure persones tenidores amb una botella d'aigua que vagi netejant una altra de les restes que els seus animals de companyia van deixant per aquí i per allà. Nosaltres hem fet algunes campanyes amb unes entitats que es diuen Udols, que han treballat per lo que seria l'educació canina i també per l'acompanyament, diguéssim, als propietaris, bueno, propietaris o als tenidors de gossos. Jo no sabria molt bé dir la paraula exacta si són propietaris o què, però en fi, els que passegen, no? Els passejadors de gossos, de dir si que cuidin d'aquestes qüestions i seguirem fent-ho, seguirem anant als llocs on hi ha passejada de gossos per poder anar indicant quina ha de ser la forma correcta de tinença en l'espai públic i més concretament a la ciutat, que hi ha molta intensitat. Pel que fa als ascensors, bé, utilitzarem la paraula urgència. Urgència per nosaltres també ho és, i la urgència l'hem expressat a la Generalitat per activa i per passiva. Hem proposat alternatives al projecte que ells tenen com a executable, que és un projecte que és ambiciós, que genera un sistema, diguéssim, d'intercanviador entre les dues línies, de, no? La L4 i la L2 de Plaça de Sants, i que nosaltres hem proposat com a mesura intermitja una fórmula accessible, però que no complia en aquest intercanvi. I clar, l'intercanviador suposa un cost i una despesa molt elevat. Nosaltres estem insistint en que si no arribem a l'intercanviador, perquè això recordem que ho ha de pagar i executar la Generalitat, doncs seria viable una intermitja, que serien uns ascensors sense que poguessis fer l'intercanviació, i no se'ns ha acceptat. O sigui, la Generalitat segueix dient que quan ho faci, que serà quan tingui disponibilitat econòmica per fer-ho, ho vol fer en el seu conjunt, i per tant solucions intermitges no els hi valen. I en aquestes estem, i nosaltres insistim en aquesta possibilitat. En fi, nosaltres seguirem insistint, però la responsabilitat i el pressupost cau i li pertoca a la Generalitat. Perdona? Sí, bueno, teníem el tema d'Antoni Campmany amb Rambla Badal. Dir només un aclariment. Jo feia un aclariment i et deixo les... els espais de compartits d'ús per gossos, no, es diu concretament, ho tens apuntat aquí, els espais d'ús compartit, exacte. Això es va explicar en algun consell de barri, ho tornem a explicar breument, simplement dir que en la normativa municipal que es va aprovar en el mandat anterior realment, i que nosaltres no l'hem aplicat fins que ara comencem a estar en condicions, és que partia del fet de que els gossos havien d'anar lligats, val? Llavors, els col·lectius vinculats a la defensa dels animals de companyia i els col·lectius més animalistes en aquest sentit, plantejaven que no es podia portar lligat el gos si no hi havia prous espais de passeig lliure, i per tant s'havien de crear aquests espais. El que s'ha fet durant aquest mandat és crear a cada districte un espai de més de 700 metres per poder fer passeig, però amb tancat. I a més, també es va proposar en aquesta normativa en el seu moment que hi haguessin espais de passeig amb hores concretes durant el dia, perquè hi hagués un ús, en moments en què es pogués fer el passeig amb els gossos, i hi hauria un servei de neteja extraordinari en aquests espais per poder mantenir la zona. El que us passa a la vostra banda, que és justament que a l'altra banda del que seria de la Rambla de Sants,
es fa aquest tipus de passeig en aquell terraplè de zona verda que hi ha. Ho sabem, com moltes altres zones verdes de l'Ajuntament, de la ciutat, i el que intentem és que quan tinguem aquests espais normalitzats, que és els que hem proposat, puguem apretar més en aquelles zones que no estan justament destinades per això. Fins ara el problema que teníem és que no teníem espais dedicats i ara doncs, en tindrem, i amb una dedicació a neteja, i per tant podrem adreçar a la gent perquè vagi en aquell altre espai i no vagi als espais que no li pertoca. Ho intentarem, ho seguirem treballant. Pel que fa a les conductes incíviques i al ús inapropiat dels entorns, doncs sí, ho sabem que aquella zona està, diguéssim, patint uns determinats grups, perquè no és tothom, ni és tots els joves, però hi ha uns determinats grups que s'han fet resistents en aquell espai i que intentem intervindre amb espais, amb diferents serveis que tenim a l'Ajuntament, com pot ser educadors de carrer i Guàrdia Urbana també, en alguns casos, i ens està costant de que deixin de fer aquest mal ús en aquella zona. Ho seguirem intentant, intentarem continuar apretant en que hi hagi aquest canvi de conducta per part d'alguns i algunes persones que estan en aquest espai. Bé, el tema de mobilitat, el carrer aquest, en principi, el que vam parlar amb els veïns, jo crec que amb algú de vosaltres, però era que aquell carrer podia canviar de sentit. Teníem un problema amb la sortida del pàrquing de l'altra banda, perquè alguns dels veïns de la sortida del pàrquing de la banda, diguéssim, de Calaix, de Burgos, ens deien que amb la direcció contrària no podien entrar al pàrquing. I llavors... Costa més costa entrar al pàrquing, com és ara, perquè quan jo vaig anar a viure allà, el carrer estava tallat, hi havia bancs a l'acera, hi havia un pas peatonal, hi havia pilons que marcaven l'entrada al nostre pàrquing, o sigui, el 120 del carrer Badal, i entraven pel carrer Burgos. I ens van dir, una vegada vam protestar pel cara que era la contribució, ens van dir, oh, si l'entrada al pàrquing és molt gran i ocupa molt d'espai. Ara ens van canviar... Bé, tornarem a repescar, diguéssim, a aquests veïns i a vosaltres també, per veure si podem canviar la direcció, perquè nosaltres creiem que seria la solució per evitar, diguéssim, aquesta drecera que genera aquest carrer i que s'agafa tanta velocitat i que, a més, dona enfrente del que seria el pas, no?, del per sota del calaix, i que és una mica, diguéssim, sí, ho sabem, però seguirem treballant amb això i seguirem treballant amb el manteniment de la zona, que ara... Diguéssim, a més, perdó, no ho havia dit, hem contractat un servei extraordinari de neteja del que seria la part de la Rambla i dels entorns. I a veure si d'aquesta manera podem... Sí, sí. Bueno, això és el que us he comentat, que estem intentant, de la mesura que del possible, intentar canviar aquesta dinàmica que s'ha generat allí. No establim diàleg, si no acabarem mai. Si cas, a la següent ronda generarem una altra oportunitat de respondre. Respecte a la senyora Joana, això dels jardins de Can Mantega i del bàsquet, doncs, bueno, ho prenem nota, però s'haurà de veure si tot el veïnat de Can Mantega també accepta o no accepta, perquè amb això hi ha moltes... A vegades hi ha conflicte, i en conflicte es podrà estudiar. Igual que el tema... També prenem nota del tema dels tolls que es fan al carrer Galileu, i sí, prenem nota i ho passarem amb els de les obres un dia que plogui per veure, analitzar-ho, i quin és realment, si... L'origen de l'aigua és la pluja o és el peraltat. D'acord? Hi ha una altra, més preguntes? Així ja, no? Hola, em dic Rosa i jo voldria saber això sobre els gossos. Quina vols marxar?
Es havia dit que l'Espanya industrial es faria una zona d'esbarjo. De moment... Ah, sí? No se sent? Ah, tu... Ah, no, que sí, ja em conegui tot. Això per un cantó. Per l'altre cantó, jo voldria saber per què el carrer Tenor Masini és un dels pocs, per no dir l'únic, que no s'ha fet res. Les voreres estan completament torçades, els Tenor Masini, els iaios tenen que anar per baix, perquè a les voreres és que, vamos, a part de que són estretes, que això ja sabem que és... No poden anar amb estacataques, amb els bastons... És que és l'únic carrer que està fet una merda. No, no ho entenem. Després, una altra cosa que voldria saber... Bueno, és igual. No, era això sobre el que dieu dels animals. Jo sóc de les que porto, tinc un gos, porto una bossa on porto. Bossa, aigua, no sé què, no sé quantes toallites, frego, tot el que vulguis. ¿Vale? M'he arribat a enfrontar amb gent per dir-li, vols una bossa? Vols... Bueno, ja he acabat a vegades escaldada. Hola, Albert Fernández, vic al carrer Vallespir 42. Una cosa que ja vaig comentar un altre consell de barri és el tema del forat dels arbres, que no sé si ho porta a parcs i jardins o què, però que són uns sots que han quedat i són bastant profuns i que poden provocar un accident. Després, comentar el tema dels carrils bici que se fan, si té sentit que els ciclistes llavors, en lloc de passar pel carril bici, es arrollin per la vorera, al Sant Antoni. I quan li crida l'atenció, t'aixequen el dit. Vull dir que hi ha alguna possibilitat algun dia de sancionar aquesta activitat? I després, el fet de si hi ha pensat, bàsicament per la gent gran que necessitem més sovint anar al bany, posar alguns serveis públics a prop per nosaltres. Hola, bona tarda. Soc Francisco Torralbo i jo volia saber com va la última fase del cobriment de vies de Burgos i tot això. Perquè, clar, ara ja havia un edifici allà buit que era on tenia el fuster, la fusteria, que encara està allà, i ja està omplit d'ocupes, eh? I, bueno, sapigué com va tota aquesta història. I luego, després, el que ha dit aquesta senyora de Badal, jo crec que la solució és simplement, jo crec que, és canviar la senyal de d'on està, posar-la a l'altra cantonada, perquè no es veu, i sota d'aquesta posar una d'obligació. És que n'hi ha una senyal que és prohibit la circulació excepte veïns. Val. Però és que està amagada i no es veu. La gent va allà, molts conductors van allà i no veu aquesta senyal. Pensen que se pot passar per allà. Si canvies la senyal, la poses a l'altra cantonada, que es veu, i sota d'aquesta una d'obligació, la majoria de gent ho faria. Ho fan perquè no ho veuen. Bueno, moltes gràcies. Hola, bona tarda. Em dic Emili Roig. Vic al carrer Nicaragua, tocant a Jardins de Màlaga. Tenim un pipicant, no, de fa poc, a darrere de l'escola de Bressol, al Fil, la qual seria una solució. Però ara surt que la gent, els que porten gossos, al carrer Nicaragua ja deixen el gos lliure, o bé el carrer Numància, que també té accés a la plaça Jardins de Màlaga, també deixa el gos lliure, i per tant, tot aquell espai que hi ha dos espais delimitats per nens, un d'ells està ballat i l'altre no està ballat, i amb el que no està ballat, com que és de sorra, doncs als gossos els hi ve molt de gust fer necessitats. Ho dic perquè els nens aquests surten de col·legi a les 5 o així, estan molta estona allà, i jo veig moltes vegades gossos que estan orinant al lloc de la sorra, que és un espai obert. I després també fer constància del manteniment de l'espai infantil. Per exemple, ara hi ha un gronxador que està mal engreixat i tens tot el dia el nyigun-nyigun-nyigun-nyigun que es fica al cap. O sigui, tant que passis algú ho posis una miqueta d'oli. Res més. Bona nit, em dic Pedro Fernández. L'altre dia ens van passar informació a
la zona on vivim, que estava previst fer una discoteca o sala de festes al local que està entre Tenor Massini, Carrer Blanco i Riera Escuder, l'antiga fàbrica de la Velera Marchal. Ja està feta? Bueno, no sé si està feta, jo no l'he vist. Bé. Llavors era saber quin tipus de permisos es poden fer allà, com afecta un local d'oci nocturn enmig d'una zona residencial i què en podem fer. L'adreça exacta? Tenor Massini? Tenor Massini, Blanco i Riera Escuder. Dona a les tres carrers. En teoria, a més, és un edifici catalogat, perquè és una antiga fàbrica de principis de segle, i bueno, saber una mica... Hola, sóc el Marc del carrer Casteres i és per fer un recordatori del tema de la plaça Olivareta, que ja fa anys que venim reclamant. Ens veu dir que no n'hi havia pressupost per en aquesta legislatura fer cap intervenció, no? I es van fer propostes tant d'associacions de veïns de la Bordeta, de Badal, com unes noies que van fer doncs, unes enquestes pel barri i tal. O sigui, segueix el tema... Simplement per informació, perquè tingueu present, no? Segueix el tema ocupat totalment pels gossos, no n'hi ha cap tipus d'organització, no? O sigui, segueix la brutícia. L'altre dia, per exemple, uns gossos van tirar, estan ocupant les pistes de petanca i van tirar una nena pel mig, i, bueno, i el tema és, al final vam proposar fer alguna intervenció, veu dir que no estava homologada perquè no sé què, no sé quantos, amb les anteriors reunions veu inclús promocionar que era una zona d'esbarjo per gossos, quan veu indicar les zones del districte i tal, sortia amb una publicitat que veu posar la plaça Olivareta com una zona d'esbarjo pels gossos, que clar, després de temps reclamant que es posés ordre, es tanqués una tanca per almenys perquè els gossos poguessin estar tranquil·lament allà i sobretot les persones no estiguessin tranquil·les, veu promocionar això i segueix la situació igual, no es fa cap intervenció perquè voleu fer a tota completa, amb aquesta legislatura no ho podreu fer, però la situació segueix igual. Ha hagut moltes persones de diferents zones que és un tema recurrent, però és un tema que és molt molest, és molt visible i és bastant fàcil de solucionar perquè són intervencions de baix cost, però si volem fer un projecte complet i tal, tindrem que esperar 5 anys, doncs, bueno, mentrestant ens tindrem que queixar simplement. Bé, no hi ha cap més pregunta i ara... Hola, em dic Helena, la meva petició és tope senzilla, no us costarà res. Posar un contenidor més a Galileu, a Marxa de Palau, entre Galileu i Joan Güell. Jo he enviat com 5, 6, 7, 8 fotos a la bústia, dient que sempre hi ha brossa per fora. Em veu contestar que, bueno, a la tercera vegada em sembla que s'havia fet un estudi tècnic i que es considerava que amunt hi havia prou. Pues per respondre, no sé si a vosaltres us arriben, el de la bústia ciutadana. Bueno, la pregunta és a qui li arriba, si arriba realment al districte o no. Llavors vaig contestar, bueno, pues potser que reviseu l'estudi tècnic perquè hi ha brossa sempre pel terra. No m'han contestat. Sí, el meu és tope senzill, és posar un contenidor, perquè ara ni tan sols hi és. Han posat estan fent una façana a la cantonada de Marxa de Palau amb Galileu, exacte. I han tret el contenidor, aquell que estava ple ja no hi és. Pues, és que no ho sé, per això li dic. Com és una cosa senzilla, entenc que, bueno, tornar-ho a posar i posar un altre. Gràcies. Sí, Lluís Argimon, dues preguntes senzilles. Una, l'edifici que estan fent Diputació que toca a Creu Coberta, aquell edifici que estan fent ara, què serà allò? I després l'altre, el quartel de bomberos que hi ha al carrer d'Aragó, que és provisional, què pensen fer? Quina idea hi ha a llarg termini? Gràcies. Mira, a mi és que se m'ha oblidat també una cosa abans. Jo he dit el dels pipis, però és davant dels col·legis, no us oblideu, perquè jo he parlat amb els APAs de cada col·legi perquè facin alguna cosa, perquè ho denuncien a vosaltres.
No sé si ho han fet o no. Per una altra banda, es va estar fent les obres del carrer Guitart fins a Berlín, van treure uns contenedors que estaven en Puiggarí en Guitart i no els han tornat a ficar. I cada dia hi ha 10 i 14 bolses de basura, d'escombreria. O sigui, m'agradaria que allí ficàreu alguna cosa i sobretot uno també d'ecològic, dels barrons. Hi havia dos grisos i un marró. Han fet les obres, els han emportat i han tornat més. Sí, sí, ho recollei sempre, això queda mal, perquè passen gossos, aurin... Algú més? Hola, bona nit, Lluís Gómez. Volia només comentar, no? Dubtava si tu intervindre o no, el tema dels gossos. A veure, en principi, el tema dels gossos a la ciutat, no al barri de Sants, és igual a tot arreu, aquí a Hospitalet i a tot arreu. Altres ciutats, sobretot de països nòrdics, tenen solucionat aquest tema. Evidentment, són un risc higiènic per tots i sanitari, i pels infants més. Això és un cost indirecte de tindre un gos, i directament a la ciutat per la neteja i l'adequació d'espais. Evidentment, altres països, i concretament Finlàndia, Suècia, etc., el que han creat és un cens de gossos, i tothom que tingui gos paga una taxa. I així està controlat el gos. És més, el veterinari porta un control de l'ADN del gos i la policia mira les caques que troben pel carrer i multen a la persona que identifica el seu gos. O sigui, el sistema de solucionar això està d'allò, és només voluntat política de l'Ajuntament de Barcelona d'aplicar-ho aquí. Res més, no és cap pregunta, és només que és un tema que evidentment a tots els ciutadans ens preocupa i el patim. I a més, jo sóc metge i com metge us haig de dir que és un risc important sanitari. Acceptem propostes sí. En aquest sentit. Sí. De fet, són benvingudes, aquesta com d'altres que han sortit. També crec que a més era un Consell de Sants on es feia la proposta d'assenyalar com molt més agressivament aquell que ho fa, perquè doncs, una de les campanyes que presentàvem, aquella, un segon, sisplau, aquella del Tu i jo Barcelona, que és la que tenim allà fora, era com molt suau, no? Tu fas no sé què, jo faig no sé quantos, i en un dels consells sortia el no, hem d'anar a assenyalar d'una manera molt més agressiva, perquè és cert que n'hi ha hagut una millora dels... de fa 15 anys a ara en aquest tema de conscienciació. El que passa que n'hi ha molta gent farta d'haver d'esperar uns altres 15 anys per no sortir de casa i no haver de trepitjar la caca del gos. No? Per tant, és benvinguda. Ahir ho tractàvem amb l'equip de govern, aquest tema, perquè surt als consells de barri, perquè surt amb les trobades amb l'alcaldessa i és un tema de bueno, i com ens posem més durs i, per tant, benvinguts també aquelles entitats que estan col·laborant i que són justament les que promouen i les que acompanyen altres persones que tenen gossos i que ells també ho tenen i per tant des de la sensibilització, però certament ens hem de plantejar com avançar més ràpid del que ho estem fent. Han sortit diversos temes, ens ho apuntem perquè alguns són consultes tècniques. Jo ara mateix, per exemple, el tema de Melchor de Palau que comentaves, explicar també, a nosaltres ens entren per diverses vies administratives comunicacions, algunes van directes a la regidora i aquestes sí que les llegeixo jo i les contesto, però n'hi ha com uns tràmits administratius d'instàncies i a més que passen directament als equips tècnics que valoren. Llavors, nosaltres, a través del teu comentari, ens agafem aquesta demanda per revisar-la i per veure realment quin és el criteri tècnic per no posar-ho i fins i tot ara dius que ja no està ni l'únic que n'hi havia i, per tant, ens ho mirem. Han sortit temes de diferents consells de barri, ho dic, ha sortit, per exemple, la Diputació, ho vam comentar l'altre dia al Consell de Barri d'Hostafrancs, perquè aquí tenim una oportunitat d'equipament important. Ara estem amb l'apertura del carrer Diputació. Allà farem un procés que s'enmarca també amb el pla d'equipaments que s'expressava en els punts anteriors per acabar de decidir què fem
amb aquell equipament, a més en un carrer que estarà pacificat i que per tant donarà per tenir un equipament d'ús quotidià, no? I que també moltes entitats del barri d'Hostafrancs en aquest cas hi tenen interès, doncs, perquè ens falten seus, associacions de veïns, comerciants, però també aquí tindrem espai de debatre i en tot cas és una oportunitat en un barri que tindrà poques oportunitats d'equipament, doncs, per la seva definició. També ha sortit l'olivareta, que és un tema recurrent, i dic recurrent, que vol dir que apareix amb certa freqüència i que es reitera. Això no vol dir que sigui antònim o que no sigui compatible amb urgent. Recurrent vol dir que surt amb certa freqüència, de manera reiterativa, i el de l'olivareta ho és. Ho tractarem segurament de nou al Consell de Barri de Badal. En tot cas, coneixem la demanda i sabeu que ho hem parlat diverses vegades, que una obra o una gran obra no es plantejava en aquest mandat. Sí que es va plantejar i va entrar Carreras Candi, per exemple, que crec que és un eix principal, però vaja, ho parlem les vegades que calgui, de com millorar en aquest mentrestant. El local de Tenor Massini, no sé si sí. Tens... Bueno, només afegir que tenim... Sí. Només afegir que per Olivareta tenim data ja pel procés participatiu. El començarem a fer el mes d'abril, no? Tot just tornant de Setmana Santa, i que és amb això en el que ens havíem també compromès per aquesta legislatura, que va amb una, no? amb una proposta de reforma per que seria la plaça Olivareta i, per tant, de cara al següent mandat poder dotar per fer la reforma en qüestió. Pel que fa a Tenor Massini en Blanco, dic que efectivament hi ha uns privats que han demanat fer una sèrie de reformes allí. Jo no sé exactament quin és el projecte en concret. Diria que una discoteca no és, val? En tot cas ho preguntarem, però jo crec que ni abasta tot el conjunt de la peça a la qual estan fent reforma, ni seria una sala, diguéssim, una discoteca a l'uso. No? Jo crec que aquesta llicència no l'hem donat nosaltres encara. En tot cas, les llicències sempre es donen al final del procés de si tu compres un baix, un edifici, i dius aquí vull fer una discoteca, fas les reformes, t'adecues a la normativa que està en ciutat per poder fer un determinat equipament, i quan arribes al final de tot aquest procés, presentes una llicència per dir jo aquí hi vull obrir X. Si per les raons, diguéssim, de la normativa t'ho permet, pots obrir, però això és, diguéssim, dret a llei, no? I per tant no hi ha una conformitat per part de l'Ajuntament sobre si pot o no obrir una discoteca en un lloc determinat. En tot cas, aquí jo diria que no hi va una discoteca. El que sí que es fa és els plans d'usos, que és el que hem fet per intentar limitar determinades activitats. En tot cas, això és una altra història. Vallespí 42, el tema d'escursells i tal. Estàs dient sobre la discoteca de Tenor Massini. Sí. Vale. A Blanco i tal no, però una mica més amunt, que dona Tenor Massini, més o menys és Rosers, entre Rosers i Miquel Àngel, que també havia hagut una antiga fàbrica, va estar molt temps parat, i ara ja han fet una sala de ball i discoteca que regenta la mateixa gent del carrer Rosers. I aquesta està oberta. És una escola. No, va estar tancada. I ara l'han tornat a readequar i l'han tornat a obrir. Bueno, en tot cas, el que podem fer, jo és que les activitats de per si no han de ser un problema. En tot cas, és l'efecte que tingui l'activitat vers la convivència amb el veïnatge o amb el veïnat, diguéssim, de l'entorn, i és aquí on nosaltres, diguéssim, podem tenir incidència per si està al corrent del conjunt de llicències necessàries i per si en la sortida o l'entrada d'aquests espais genera problemàtiques amb el veïnat de l'entorn. És aquí on nosaltres tenim incidència. L'altre ja us he dit que està ordenat i normativitzat i, per tant, si compleix, doncs no hi ha, diguéssim, no hi ha res més a fer. Val? En tot cas, dir que el tema dels escursells ho passarem, òbviament, a Parcs i Jardins, perquè estem experimentant amb alguns formats de cobertura d'aquests escursells perquè no hi hagi justament aquesta problemàtica.
N'hi ha alguns de fusta, haureu vist en alguns llocs que n'hi ha alguns de fusta, n'hi ha alguns de més... I bueno, la idea seria poder anar reomplint també, si més no, de terra aquests escorcells que es fan tan profuns. Carrils bici, justament els carrils bici es fan per baixar les bicis de vorera a calçada, i en la mesura que anem posant carrils bici a la ciutat, podrem anar apretant, com us deia abans també amb el tema dels gossos, podrem anar apretant cada cop més als ciclistes que no fan un ús apropiat de l'espai en el que es mouen. Entenem que al Passeig Sant Antoni hi ha un carril bici, per tant, almenys passarem a Guàrdia Urbana perquè puguin fer alguna presència més continuada en aquell entorn, per si hi ha gent que no utilitza el carril bici, que està allà al mig, és probable, perquè se'n pugui fer l'ús adequat. Serveis públics. Estem en un pla, diguéssim, de poder anar instal·lant serveis públics al conjunt de la ciutat. S'ha començat per Ciutat Vella, perquè hi ha un ús molt, molt més intensiu, però la política de ciutat és instal·lar serveis públics físics i permanents. O sigui, no sé si coneixeu, si heu pogut viatjar millor a París i tal, tots tenim més present quin tipus de recurs estem parlant, però seria un bany, diguéssim, en el que hi ha un ús públic i genera una neteja automàtica. Doncs en això és en què s'està treballant. Al districte ens en tocarien alguns, han d'anar aterrant a poc perquè no són fàcils d'instal·lar i necessiten un pressupost bastant elevat per tot el que suposa les conduccions, les connexions amb el clavegueram i, òbviament, amb el mateix servei en concret, però estem en ello. Obres, pel que fa al cobriment el Francisco deia, el cobriment de vies, per tant, la fase de Burgos que estàvem... Jo us emplaçaria a que a la comissió aquesta que hem comentat abans amb el Josep ho poguéssim acabar d'aclarir. No conec el cas concret del que estàs plantejant, però en tot cas allí faríem un recorregut per tota la, diguéssim, els passos que s'han fet al respecte d'això i de les diferents indemnitzacions, no em seria la paraula concreta, però de totes les que han pogut anar acordant fins ara. Això és un treball lent perquè els propietaris també han d'acceptar l'oferta que fa l'Ajuntament al respecte. Allí tenim els ascensors ERCE, per exemple, que doncs, té una dificultat gran per sortir d'allí, per trobar un nou emplaçament i bueno, tot això ens complica, diguéssim, la gestió urbanística en concret de carrer Burgos. Jo sé que, Joan, si tens alguna qüestió més... La Rosa, el tema que has plantejat de tenor massini, que dius que està fet malbé, hi ha molts carrers al districte i a Sants que estan fet malbé, s'estan arreglant, aquest any se n'han arreglat moltíssims, i s'ha arreglat, sí, però quan comença un mandat, des d'obres diuen quins són els carrers que estan en pitjors condicions. I per això aquest any ja heu vist que s'ha inaugurat aquest carrer que ha estat extraordinari, que és el que va des de Riera Blanca fins al Mercat, i està en vies de treball al Tinent Flomesta. Probablement, ja que ho dius, si dius que el tema del tenor massini i pot ser prioritari, es pot posar amb un possible mandat, igual que ja sabem que en un proper mandat també hi hauria la millora de les... Això sí que ja està fixat, la millora del carrer de Violant d'Hongria. S'ha de fer a poc, per què? Perquè la despesa se n'aniria tota amb carrers. I pendent, fora del que seria el nostre barri, però que és en el districte Sants-Badal, per exemple, l'important arranjament de carrer Escandi. I carrer Escandi és un carrer fonamental per Sants-Badal. No? Crec que ja estaria amb això, però m'havia deixat a l'Emili comentar el tema del mal ús, diguéssim, del parc infantil a la part de Numància, no? Entenem que és la part de Nicaragua amb Numància. I que, per tant, diguéssim, revisarem si és que hi ha la possibilitat de fer algun tipus de protecció, però també és cert que estan pensats així, perquè siguin d'aquesta manera, i el mal ús és el que ens porta a tindre de plantejar qüestions que no s'adequen al parc en aquest cas, perquè quan són parcs més per
criatures més petites sí que van ballats i tenen una protecció determinada, però quan estan destinats a altres edats, el seu és que no hi vagin. Llavors, bueno, també ho passarem als serveis de civisme i veiem a veure si podem fer algun tipus d'incidència al respecte. Crec que no ens havíem deixat a ningú per respondre. Val, sí, cert. Vale, el tema de l'espai d'esbarjo de l'espai industrial. A l'espai industrial hi ha un espai d'esbarjo pròpiament, o sigui, que és el mal dit o bon dit, no sé, Vipicant, però tot cas hi és. Podem discutir si és el millor o pitjor Vipicant. Respecte al conjunt del parc, òbviament, qualsevol que té un gos prefereix passejar-lo pel conjunt del parc que no dins de l'espai que li pertoca. Tornem a l'estat amb el mateix, o sigui, no podem tindre un guàrdia a cada parc i a cada cantonada i a cada carrer i a cada... I per tant, bueno, podríem estar discutint dels perquès de tot plegat, però el que hauríem de fer és intentar entre tots, i jo li agraeixo que tot i que algun cop un s'hi jugui massa més del que s'hi hauria de jugar, però sí que és cert que entre totes ho hem d'intentar fer des de del nostre dia a dia. Comportaments que temps anterior podríem pensar que eren més normalitzats i avui en dia doncs, no estan tan normalitzats, com és la recollida d'excrements, doncs continuar incidint en aquesta qüestió i veure de quina manera podem conviure tots en una ciutat tan densa i tan compacta com Barcelona, amb uns usos pues, que cada dia van en augment. Per cert, el nombre de tinença d'animals de companyia, sobretot gossos, continuaran en augment. Això té algunes explicacions sociològiques que hauríem de, o psicològiques que hauríem de plantejar-nos a veure on es porten. La cosa és que van contestar aquest tema, perquè un dia jo trobo moltes vegades un comentari així és que vinc a Padre Guadalupe Urbana al carrer de Nicaragua, hi havia en aquell moment molts jardins gossos, els vaig dir, m'han dit que no era un xiu seu. Hombre, pues perdona, després a ti t'expliquen la ley. Per això pregunto. Després a ells diuen que la renancia municipal dice que el parc no pot anar sol, que no sé què, no sé quant. En fi. És un tema que no, la Guàrdia Urbana té competències, òbviament, en aplicar l'ordenança d'animals de companyia i que sí, si s'incompleix, diguéssim, en l'ordenança que us deia que ara s'està aplicant pel que fa també al tindre els gossos lligats en lloc de... I té competències, òbviament que hi té competències. Si li van dir, doncs, mal dit, i van obviar la seva obligació, però en tot cas probablement aquella patrulla també és veritat que no pot estar per aquest tipus de conductes perquè és molt difícil, vamos, per aquesta via poder... Corresponsabilitzem-nos tots, intentem conscienciar els que tenim a la vora, que ja és molt, i que segur que si tots els que tenim a la vora complissin amb el que aquí estem desitjant que complissin, les coses serien diferents. Si teniu alguna altra qüestió, però ja tancant ja definitivament. El parc de bombers, jo no sabria dir a què refereix. Si es refereix al parc de bombers actuals que hi ha, el de l'escorxador. Al principi aquell parc de bombers s'ha de desmuntar, val? Perquè hi ha una sentència judicial que està construït sobre zona verda i per tant s'ha de trobar un nou emplaçament per poder construir-ne un de nou i treure aquest d'aquí. I en tot cas el que s'està construint al costat, que tinc entès jo, és un parc de neteja, part de neteja, i a sobre es construeix una plaça cívica bastant interessant, que això és de l'Eixample, però jo he vist una mica la foto per sobre i que bueno, estan faran una plaça i un espai així bastant de... Sí. Bé, senyors, em sembla que s'han contestat totes les preguntes. Moltes gràcies a tothom i fins a la pròxima i benvinguda a la primavera.